Bé, doncs, continuem amb la sessió i ara és el torn de la compareixença del senyor Joan Vallclara, director del diari El Punt Avui, en aquesta comissió per informar sobre la situació dels mitjans de comunicació en català. I per fer-ho té un temps de 20 minuts. Acabem d'ajustar-nos. Perquè algunes de les, no algunes, sinó totes les coses que dic van molt lligades a allò que he fet. Vaig néixer a Calonge, al Baix Empordà, el 1958, per tant aquest estiu compliré 67 anys, ja em podria estar-ne fora de tot això. Però m'he acollit al règim de jubilació activa des de l'agost de l'any passat i escric una columna diària al Punt Avui, diari del qual en soc director des del 2022 i accionista majoritari en el 77% de les accions des del 2019. La meva vida en el sector remunta als anys 70, durant l'adolescència, quan el poble vam fundar primer un anuari i després una revista mensual. Va ser el 79 quan em vaig integrar a l'equip fundador de Punt Diari com a corresponsal. El 1981, el retorn del servei militar, em vaig incorporar a la plantilla, el 83 em van nomenar cap de secció, el 86 redactor en cap, el 89 director, i el 92 les meves tasques, les meves funcions periodístiques es van acabar perquè em vaig centrar, i m'hi he centrat durant més de 25 anys, en la gestió periodística. El 2009 vaig liderar la compra del diari Avui a una societat formada per Godó, en tenia el 40%, Planeta, que en tenia el 40%, i l'Institut Català de Finances, és a dir, la Generalitat de Catalunya, que en tenia el 20%. Aquesta societat, que ja havia sorgit arran de la segona suspensió de pagaments del diari Avui, havia perdut, en aquells 5 anys que havia funcionat, havia perdut 32 milions d'euros, que són els 32 milions d'euros més clars que fins llavors havien anat a l'Avui, perquè com anaven els diners a l'Avui des del 1979 fins al 2006 era complicat de saber. En tot cas, el 2009, quan el vam comprar, l'Avui encara perdia la bonica xifra de 5 milions d'euros anuals. Per tant, com poden suposar, aquella era una operació a cor obert. I també, com poden veure, doncs hem resistit. El juliol del 2011, l'Avui i el Punt els vàrem fusionar i vàrem crear el Punt Avui. Deixi'm-me, primer de tot, jo faré una cosa molt diferent que en Vicent i els mortificaré una mica amb dades. Però em sembla fonamental, si me'n surto, sí, em sembla fonamental per parlar per donar llum en algunes de les coses que ell mateix ha parlat i que les ha enfocat a futur, però tenim un present i un passat que tampoc hauríem d'oblidar. Miri, fa 25 anys de l'aparició del primer diari nadiu digital, 25, 30, ara no discutirem, del que sí que en fa 30 anys és del començament del declivi de la premsa en paper. 20, 25, 30 és igual, no discutirem. Les dades econòmiques del sector dels diaris, marquen unes tendències força clares entre el que en podríem dir així ara per entendre's entre nosaltres, l'antic règim, aquells diaris amb edició en paper, i tant se val amb edició digital, i el que podríem dir la restauració, aquells diaris que només tenen edició digital, són nadius digital, i perquè ja ben fet que ha fet no s'han embolicat en altres terrenys. Bé, si centrem l'atenció, ho teniu en aquestes taules que teniu aquí davant. En els paràmetres de resultats abans d'impostos, el RAI, el volum de facturació i el nombre de personal en plantilla, veurem molt clarament com l'antic règim, els diaris en paper, allò que va tan malament, que està acabat, que fa 25 anys, que no sé què, encara genera
A part que els podem marcar, no? El que dèiem per tal, en el món digital és molt difícil dir què és un diari, què no és, què no sé què. Ja s'irà emmarcant en els anys i en el temps i en paciència per part de tots i amb la professionalitat de gent com ell, que hi entén. Jo no gaire, és tot això, me l'escolto molt. Repeteixo, l'antic règim encara genera quasi 11 vegades i mitja la facturació de la restauració. De la restauració em diu, bueno, per què només n'hi has posat 8? És que si n'hi poso un més, les facturacions comencen a caure, he agafat 8, dic en l'altre cantó, els 8 diaris paper que hi he posat són els 8 diaris que tenen edició en paper i edició digital, i que en l'edició en paper surten 7 dies a la setmana, allò que tradicionalment per això no hi ha, i que són en català, per això no hi ha el diari de Tarragona, i no hi ha el diari de Terrassa o el diari de Sabadell, perquè, o el 9-9, per dir-ho d'alguna manera, perquè no surten 7 dies. Bé, doncs veieu com 25 anys després, una cosa que està caiguent, com després veurem estrepitosament, com el model de diaris en paper, encara té aquesta diferència de dimensió respecte als 8 primers diaris digitals d'aquest país. 135 milions d'euros contra 11,7 milions i una plantilla quasi 8 vegades dels nadius digitals, 885 treballadors contra 112. Però, si atenem els guanys en uns i altres, el resultat abans d'impostos, en canvi, està regirat. Està regirat, tampoc és estrany, però està regirat. Els 8 diaris amb edició paper, i això contesta sense voler algunes de les coses que plantejava el diputat de Vox, que no... Per tant, en alguns d'aquests quadres trobarà algunes de les respostes que abans no se li han donat. Els 8 diaris amb edició paper perden 12 milions d'euros. Això són dades de l'any 2022. És l'últim any del que en el registre, que és d'on te les trec, hi costen tots. El 2023 ja hi ha diaris que no els han plantejat, el 2024 encara no toca. I fins i tot dels diaris digitals hi ha alguna dada que és del 2021, perquè hi ha algun diari digital que no ha plantejat ni no ha portat al registre ni les del 2022. Bé, com podeu veure, els 8 diaris amb edició paper han perdut l'any 2022 12 milions d'euros, 12.107.039, i els digitals han guanyat per sobre del 1,5 milió, 1.600.000 euros. Només hi ha 2 diaris amb edició paper, que han guanyat diners, el Punt Avui, que van guanyar 611.000 euros, i el Segre, que en va guanyar 21.000. I només un dels nadius digitals, Racó, aquest any en va perdre, que va perdre 21.000 euros. Repeteixo, les dades són del 2022 i són per aquesta raó, perquè del 2023 en faltarien molts per donar i encara avui així n'hi ha algun que és del 2021. Abans d'avançar, deixi'm fer una cita prèvia perquè la tinguin present sobre el cas del Nacional, que va lligat a algunes de les coses que explicava en Vicent. Entre el grup dels nadius digitals hi ha una excepcionalitat brutal, ho poden veure en les dades, que la representa el Nacional de José Antic, que genera gairebé, fixeu-vos-hi, un 90% del resultat del conjunt dels 8 diaris. 1.447.201 euros els va guanyar, del 1.623.000 que es van guanyar, els va guanyar el Nacional de José Antic. Té un 55% de la facturació que es va fer aquell any, 6.475.000 els van facturar ells dels 11 que es van facturar, i de la plantilla d'aquest personal d'aquests 8 diaris, el 39%, 44 de 112, eren del Nacional. Aquesta és una posició remarcable. I com és que aconsegueix aquest avantatge respecte de la resta d'una manera, doncs, en fi, brutal, no?, que dirien aquell? És molt simple. La resta aconsegueix aquest posicionament gràcies a la seva versió en castellà.
Les dades no les podem segmentar i, per tant, jo els hi he donat aquí en conjunt, perquè no les segmenten. El registre, les dades són d'una única empresa. Allò que podem segmentar, que és quins lectors, quins usuaris, quines planes, hi ha maneres de segmentar-la, perquè ells mateixos i que són segmentats. Si anem a buscar-ho, veurem que el nacional, un 80% llarg dels seus usuaris únics, de les seves planes, són a l'edició en castellà. Per tant, jo quan faig exposicions d'aquestes no sé si incloure-li, no sé si no incloure-li, però em sembla rellevant, perquè ho veiegen això que explicava abans en Partal, de quina llengua usem i com ho fem i per què no és irrellevant. Dit això, d'aquests 16 diaris, perdó, és que ja ho he dit això, perquè si no, no arribaré al final. Les pèrdues aquestes, que es poden semblar 12 milions un any, podem ser què passa en el sector, no? Com és que es pot viure perdent 12 milions un any, no? Com és que tothom, menys dos, perden diners i els dos que guanyen diners, escolti'm, els diners que guanyem nosaltres són per finançar l'acord de finançament que tinc amb d'això, no donen per gaire més. Els 21.000 euros que guanya el Segre, com vostès mateixos poden veure, què hi passa en aquest sector capaç de perdre un any 12 milions? No es confonguin, no és un sector que perd un any 12 milions. A veure si ho faig bé, això. Sí. Les pèrdues són estructurals. I això no sé si explica algunes de les coses i de les discussions que teníem abans, s'han d'enviar diners als mitjans, no ho sé. Jo simplement els hi donaré dades, un munt de dades. L'any 2022, per a la premsa amb edició paper i pel que fa al resultat abans d'impostos, no és una situació que es pugui entendre com ocasional o conjuntural, sinó tot el contrari, tal com poden veure en aquesta taula. Les pèrdues dels sectors en els darrers 7 anys, les pèrdues del sector, perdó, en els darrers 7 anys, del 2016 al 2022, són de 60.489.000 euros. Vostès el primer que preguntaran és com aguanta un sector amb aquesta situació estructural. La resposta està més o menys per allà mateix on explicava algunes coses en Vicent en l'anterior presentació. Acumulen pèrdues totes les capçaleres, excepte el punt avui, és a dir, tampoc és un... El punt avui no pot acumular pèrdues perquè, com els hi he dit, des de fa 5 anys soc el propietari i no tinc calés per perdre. Per tant, com que no en tinc per perdre, doncs prou feines que faig per guanyar els que hem de tornar, doncs no em perdo, perquè a casa me van ensenyar de petit que la vida anava així i no he sabut descobrir-la d'una altra manera, com sembla que hi ha altra gent que sí. Totes les capçaleres acumulen pèrdues, no poques, el periòdico 24 milions d'euros, la Vanguardia 17, s'han perdut diners 6 dels 7 anys, això és el que jo en dic, unes pèrdues estructurals, i el 2019, que veuen que va haver-hi una cosa excepcional, que el periòdico un any determinat per art de màgia va guanyar 8 milions i va regirar el resultat del sector, doncs no, la màgia té una explicació molt clara, i és que quan Premsa Ibèrica compra Edicions Z, pacta amb les entitats de crèdit una important quitança del deute. Una important quitança del deute, concretament el 70% dels 90 milions d'euros que es devien des de Grup Z. Qui es devien? 30 a Santander, 23 a la Caixa, 15 a Sabadell, salut, 15 a Sabadell, 14 a l'Institut Català de Finances i a d'altres bancs 17. Cert és que l'Institut Català de Finances s'hi va resistir un temps a fer aquesta operació, però la va acabar fent. Per tant, el crèdit amb l'Institut Català de Finances estava fet amb el periòdico, no estava fet amb les altres d'això del grup com els altres. Per tant, el periòdico en la seva societat
Matriu aquell any li va tocar una quitança molt important de 9,1 milions d'euros, és a dir, fórmules de finançament, miri quin tenen una, aquí es van 9 milions d'euros públics de la Generalitat, en aquest cas, que és qui els havia avançat, que van anar al periòdic. No surten a cap llista aquestes, d'aquelles llistes que de tant en tant algú diu vostè tant, no surten a cap d'aquestes, però hi són. 9,1 milions d'euros, que són molts de diners, i que vesteix el resultat de 2019 de l'editora i el del conjunt del sector, tant se val. Fixeu-vos que el deixen positiu i diu que aquell any van guanyar 4.760.000 euros. Res, això no era així. Vull aquesta operació d'aquell any, el fenomen, hi ha fenòmens en aquest país que algun dia ens explicaran, diguéssim, no? I premsa ibèrica, la irrupció de premsa ibèrica a Catalunya i el manteniment de premsa ibèrica a Catalunya n'és un d'aquests fenòmens. No me preguntin com s'ho fan, jo només els hi pregunto, només els hi explico com estan. Si vostès sumen les pèrdues del periòdico, de l'esport, que també sé, encara que no estigui en aquest quadre, 9 milions d'euros i porten perduts en aquest període de temps amb l'esport de Regió 7 i del Diari de Girona, veuran que premsa ibèrica ha perdut a Catalunya en els últims anys 40 milions d'euros. Aquesta és una gent que per acabar de completar, no sé si se'n recorden, fa 4 dies van fer una cosa a Madrid que es deia el Periódico de Madrid, que va durar el que va durar. D'on surten? No ho sé, deu tenir molts aquest senyor, jo segur que no. En tot cas, aquesta és una situació. Llavors es poden establir lligams entre el diner públic que va als mitjans privats i les pèrdues dels mitjans privats. Segur, segur. I no són ben bé com vostè les imagina, senyor diputat, per el que he sentit que preguntaven al senyor Bardal. També segur, també segur. Perquè el que vindrà no ho podem saber-ho. Allò en el que estem, hòstia, costa molt de saber, però allò que ha passat en els últims anys ho sabem perfectíssimament. És amb el que em baso i el que els explico. Bé, 60 milions en aquests anys, ningú guanya diners, com pot ser tot això? Bé, hem de tenir en compte que els resultats de la premsa escrita del 2022, aquests que tenen aquí, hi ha inclosos 12 milions i mig d'euros públics. 12 milions i mig d'euros públics. Aquí no ho poden veure, un moment. Aquí ho veuran. 12 milions i mig d'euros públics que han vingut, els que han vingut de la Generalitat de Catalunya, perquè aquesta és una altra cosa que passa amb el caler públic que va als mitjans. És dificilíssim, vostès no saben les hores que jo hi passo intentant documentar-me bé sobre això, per no dir bestieses, diguéssim, i per no quedar-me amb les fake news que alguns venen. És molt difícil, és l'art de la transparència posat al revés, diguéssim. Però, bueno, s'acaba trobant tot. En tot cas, aquí només hi ha els diners que dintre d'aquests números que els he explicat hi havia enviat la Generalitat de Catalunya. És a dir, la Generalitat de Catalunya el 2022 va enviar 12.530.000 euros a aquests 8 diaris en paper i 2.698.000 euros en els diaris digitals. Per tant, són sumes i restes. Si vostès agafen això i ho afegeixen a el que hem vist abans, veuran primer que el sector no perd sense diner públic, algú deia que no hi vagin subvencions als diaris, no hi vagi diner públic als diaris. Bé, doncs els diaris perdran 24, aquests 8 diaris perdran 24 milions d'euros el 2022. Llavors ja han vist que no és el 2022, tots els anys. Així estan les coses. I els diaris digitals, que dèiem, els digitals en guanyen. No, els digitals sense el diner públic tampoc no en guanyen. Tots en perdrien també aquest 2022. L'únic que en guanyaria seria el nacional, que en guanyaria 298. Però aquí li qua, una de les coses que passen, això és de Generalitat. No hi ha més diner públic que el de la Generalitat que vagi als mitjans, perquè aquí sempre estem amb el mateix. Quan comencem a parlar de diner públic, parlem de les subvencions. El Punt Avui, els diré en castellà que és com ho escriuen, el Punt Avui, el diario más subvencionado, Puigdemont, en fi, una sèrie de coses d'aquestes
que durant aquests últims anys han anat sortint sempre i quedaves de pasta de moniato quan les miraves i les llegies perquè pensaves, bueno, escolti'm, que tenim una de les subvencions estructurals més altes, sí, com han explicat aquí, les subvencions estructurals estan precisament ben ordenades, a començament d'any saps com anirà, i som els que complim més, és a dir, no fem 2 edicions. Per tant, Vanguardia i Periódico només cobren per la meitat dels exemplars que fan. En fi, hi ha una sèrie de requeriments que fan que, sorprenentment, doncs, tinguem un ajut estructural que jo diria que és el més alt de tots. Sortim 362 dies a l'any, igual que ells, venem més exemplars en català que ells i la plantilla que tenim dedicada al tema és més o menys igual i, per tant, estem més o menys allà. També hi ha una altra dada que la nostra subvenció estructural, incloent la digital, que ara va més bé que nosaltres amb la digital, doncs incloent les 2 estructurals, cada any estàvem més o menys allà mateix de subvenció estructural, d'aquesta que es fa amb uns criteris que saps que d'abans, després ja veureu el que ens ha acabat passant en l'ara quan han entrat criteris discrecionals en la distribució del diner públic. Però deixeu-me acabar un últim raonament. El sector no estaria perdent els 24 milions que perderien aquests 8 diaris en paper i el milió que perderien aquests 8 diaris digitals, o sigui 25, sinó que ens n'aniríem ben bé als 30 si allò que s'acordés fos que, com deia algú, no han d'anar subvencions ni diner públic als diaris. Per què? Perquè només un càlcul que és senzill de fer és què fa l'Ajuntament de Barcelona i què fan les 4 diputacions. L'altre és més complicat, o sigui, encara seria més, però entre aquestes 5 institucions van aportar aquests títols uns 5 milions d'euros llargs en publicitat, cosa que vol dir que sense el diner públic aquests 16 títols del 2022 hauríem enfangat més de 30 milions d'euros, és a dir, no hi hauria sector privat. Si el que es busca és que no quedin mitjans de comunicació privats rellevants, aquest és el camí. Cap diner públic per als mitjans privats. Perquè de què parlem? Per tant, en Vicent ens ha explicat que saber les dimensions en el món digital, qui és què, són complexes. Jo crec que en pocs anys més, però encara trigarem uns anys, acabarem sapiguent-ho bastant bé, però en el món del paper això està molt clar de fa molts anys. Hi ha una cosa que es diu Organització de Justificació de la Difusió, que és una cosa en la que des del primer moment hi van participar editors, agències de publicitat, anunciants, hi va participar tothom? Ja m'he passat de temps? Sí? I què faig? Allò és el que me queda o el que me passo? Això ja s'obre. Bueno, miro de fer-ne molta via. Això és un desastre autèntic. Pel paper, això és un desastre autèntic. Estem visquent a un canvi de paradigma brutal que, com hem vist per als números de com estem anant a lo digital, no sabem on anem. Marxem d'unes coses que han funcionat 30 anys, la famosa galàxia Gutenberg, però no sabem on anem. Fixeu-vos que la venda d'exemplars en paper no s'ha aconseguit estabilitzar des del 1995. De llavors ençà s'han perdut un 85% de les vendes, la línia final del total dels diaris editats, no editats, sinó venuts a Catalunya, perquè es vegi, aquí us hi he afegit els diaris espanyols i els diaris esportius perquè es vegi que no hi ha diferències aquí, no hi ha gent que sigui immune a la situació. Per tant, a Catalunya s'han vengut aquest any 2024 124.000 exemplars de mitjana diària i en són 707.000 menys dels que es venien el 2008, el 1995. Perdó. Aquesta és la situació.
I fixeu-vos que, malgrat això, estem en la situació de volum inicial. Per què? Perquè el model digital va absolutament per un altre cantó. Ja veurem com s'acaba monetitzant, ja veurem com s'acaba fent. Per això, per mi, té tant de valor el que ha aconseguit el ponent anterior amb la seva empresa. La primera pregunta sempre és si ha de donar diner públic als mitjans privats, però jo els ho diria diferent. El que diria és que sense diner públic ja es poden oblidar dels mitjans privats. Si això és el que volen, doncs endavant. Els sobren els mitjans privats, doncs no hi envien diner públic. La gran pregunta és, en realitat, com hi ha d'anar el diner públic als mitjans privats? I la resposta és que hi ha d'anar, ho dic per experiència contrastada, absolutament a l'inversa de com hi ha anat tots aquests anys des de totes les administracions. El canal s'ha d'unificar i s'han de concentrar tots els recursos públics disponibles que han de ser coneguts de manera prèvia per tots els operadors. S'han de formular d'un any per l'altre les condicions i els requisits per obtenir cada euro. Funciona així a tota Europa, no m'invento res, no m'invento res. Així com les contraprestacions a què s'obliguen els beneficiaris. Això inclou la publicitat que has de donar, quanta, com, de quina manera. Totes les adjudicacions s'han de fer, totes les adjudicacions s'haurien de fer públiques mensualment, acumulades per operador i s'han de mantenir permanentment en obert per a tots els ciutadans. Això és... Sí, això és el que, per acabar, penso que s'hauria de fer amb el volum, el que fos. M'és igual. El que els dic és que si anem a zero, desapareix el sector. Perdoneu. Després, a les respostes, segurament, amb les preguntes, com que també sortiran altres temes que s'hauran de concretar, doncs ja trobarem el moment. I a continuació, doncs, els diversos grups parlamentaris seria l'inicial al grup parlamentari de Junts amb la diputada Carme Renedor i Puig per un temps de 5 minuts. Benvingut, senyor Joan Vallclara, a aquesta comissió. Jo també he crescut una mica amb el punt, com a lectora, com a ciutadana, com a col·laboradora, com a subscriptora, i recordo, i ho explico perquè molts no sou de Girona i no ho sabreu, i a Girona som així, quan va sortir el diari vam fer un punt de llibre que per fer publicitat del diari deia hi ha 3 coses típicament gironines, la vedella, el xuxo i punt diari, el millor punt diari de les comarques i de l'estranger. O sigui, era tota una declaració de principis del que volia ser aquell diari. Però la societat d'avui ja no és la d'aquella societat que veia aquell punt de llibre, ja no tenim quioscos, els diaris com a llençols que tenien edició de matí i de tarda ja no hi són, no hi havia aquell descans setmanal dels dilluns, avui la informació es mou en temps real, de manera contínua, és polifocal, hi ha mitjans de comunicació, però hi ha blogs, hi ha xarxes, hi ha molta xarxa social. Si la irrupció, perquè ho vam viure com una irrupció d'internet, ens ha fet aquest canvi paradigmàtic en aquest món, com serà el canvi d'aquesta segona irrupció que encara sembla més salvatge i més trepidant, que no és la intel·ligència artificial. Estem veient com la premsa en paper se'ns desfà les mans i com el món digital malda per construir un model en un món que sembla que precisament es caracteritza per no tenir models, perquè tot és tan canviant que és difícil poder fixar una foto concreta. Però en aquella època dels diaris com llençols i en aquesta època d'ara, si hi ha un element que es manté és aquesta voluntat de la ciutadania de Catalunya per protegir la seva llengua i la seva cultura. D'aquí que el govern de la Generalitat al llarg de la història, com altres administracions públiques, tinguin ajuts i tinguin subvencions per als mitjans de comunicació en català i en l'aranès. I les dades que avui vostè ens ha aportat ens demostren que sense aquestes subvencions no tindríem mitjans en català. De fet, potser no tindríem mitjans, ni en castellà, ni en català, ni en cap idioma. I vostè es preguntava si han d'anar-hi aquests diners públics als mitjans privats. I jo penso que el marc ens el dona, tot i que aquí hi ha hagut algun parlamentari que també s'ho plantejava, però el marc ens el dona el Codi Europeu del Periodisme, que estableix que les empreses periodístiques s'han de considerar empreses socioeconòmiques especials, ja que els seus objectius empresarials han de quedar limitats per les condicions que fan possible la prestació d'un dret fonamental. Si ajudem a la banca, com no hem d'ajudar
no?, a qui garanteix aquest dret a la informació de tota la ciutadania. Si la compareixença de Vicenç Partal ha posat el dit a la llaga en molts punts clau, o sigui, en molts punts que han de ser debatuts en seu parlamentària i en el govern i que possiblement han de ser regulats, la seva, diguem-ho així, ens ha alarmat una mica més perquè veiem encara una urgència més gran. Ha quedat clar que no només cal discrecionalitat i transparència en els criteris de les subvencions, sinó també en la publicació de les resolucions, no? Que sigui... Jo he intentat treure informació preparant aquestes compareixences i el felicito perquè jo m'hi he vist un bull, o sigui, he sigut incapaç de poder veure què ha rebut el Punt, per exemple, durant l'any passat, per subvenció estructural, per subvenció de projectes o per publicitat. I això realment hauria de ser una informació automàtica gairebé, no? Però em penso que la majoria de nosaltres estaríem d'acord que aquestes subvencions estructurals tenen tota la legitimitat i són necessàries per garantir aquests drets fonamentals. I li plantejaré tres qüestions que he plantejat en l'anterior compareixent, només per veure si vostè també les veu o com les veu. Com veuria que les subvencions estructurals, que estan tan pautades i que sembla que tenen poca discussió, que desperten força consens, fossin competència del Departament de Política Lingüística en lloc de ser del Departament de Presidència. Com veuria que les subvencions estructurals ja portessin incorporada una quantitat màxima per publicitat institucional, per tant, fossin més elevades i ja no calgués veure si aquella campanya ens la donaran o no ens la donaran. Com veuria que aquests diners fossin en el Departament de Política Lingüística perquè permetessin al Departament fer política. Perquè si intentem protegir la llengua hem de fer política, per això se'n diu Departament de Política Lingüística. Per exemple, es poden fer subvencions per projectes concrets responent a polítiques del govern. Posàvem l'exemple a l'anterior compareixença d'ajudar els mitjans a adequar-se a la nova realitat de Google, per exemple, i poder respondre per ser visibles en aquest nou context. I, evidentment, com avisava el senyor Partal, això hauria de ser per un temps limitat. Després podria haver-hi noves mesures o plantejar-se mesures com, m'ho invento, en els mitjans en castellà, oferir-los alguna línia d'ajuts, per tenir algun percentatge en llengua catalana. Ho deixo aquí. Perdoneu. Gràcies. A continuació té la paraula el grup parlamentari d'Esquerra Republicana amb la senyora Irene Aragonès i Gràcia. Gràcies, presidenta. Gràcies al senyor Vallclara per la seva compareixença. Des d'Esquerra Republicana posem en valor el periodisme en català. Pensem que, evidentment, que és clau per preservar no només la llengua, sinó la cultura pròpia, i també l'esforç dels mitjans que fan amb aquest enfocament també local i comarcal, que ajuden d'alguna manera a reflectir tota la realitat, les realitats del país. I el gran repte que teniu dia a dia per combatre des d'aquest rigor que professeu, per combatre el periodisme d'aquest titular fàcil, l'impacte de les xarxes socials i de les mentides. Per tant, volem posar en valor el compromís per promoure sempre la informació contrastada i transparent. Bé, nosaltres ens centrarem una mica en la llengua per contextualitzar una mica i fer-ho des de la Comissió de Política Lingüística. Li volem comentar el document que es va fer previ al Pacte Nacional per la Llengua, un marc sociolingüístic igualitari per la llengua catalana, a grans trets exposava dades per un debat i explicava que a la premsa l'oferta en català és majoritària amb un 62% davant del castellà amb un 38%. I constata que la situació del català als mitjans de comunicació és molt diferent si parlem de premsa escrita i si parlem de premsa digital. Aleshores, nosaltres li preguntem que davant d'aquest
context digital, no? Com surfegen aquesta competència, com es fan valdre, no només per mantenir els lectors actuals, sinó per fidelitzar els actuals, però també per guanyar-ne de nou. Veiem com la premsa amb edició en paper té una doble dificultat, ser premsa escrita i fer-ho en català. Ens ha facilitat multitud de dades i xifres que pensem que s'ha fet una diagnosi i que probablement la CAI també seria interessant que pogués tenir aquesta informació. I aleshores li preguntem com s'afronta aquesta situació, és a dir, més enllà d'aquesta diagnosi, més enllà que ha situat que les subvencions públiques són imprescindibles per donar viabilitat i continuïtat a la premsa escrita. Veiem que el punt avui d'aquests 8 registres que en dona és un dels diaris que se n'en surt, amb dificultat, evidentment, però se n'en surt. Per tant, es desmarca una mica de les pèrdues dels 8 registres que ha facilitat. Per tant, nosaltres li preguntem quina sortida hi ha, és a dir, més enllà de les subvencions públiques que ha dit. I per acabar, també li volem preguntar sobre el Pacte Nacional per la Llengua, com veu les aportacions que es van fer en l'àmbit de la comunicació i com les valora. Gràcies. A continuació, té la paraula des del grup parlamentari del Partit Popular el senyor Pau Ferran Navarro. Moltes gràcies, senyor Vall, per la seva compareixença avui al Parlament. Començaré amb una reflexió una mica més extensa i finalitzaré amb una pregunta. Els mitjans de comunicació públics, i en aquest cas la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, haurien, i dic haurien perquè no ho són, de ser imparcials i plurals i representar d'una manera fidedigna la realitat social, política i lingüística de Catalunya. Però en el cas dels mitjans privats, en aquest cas el Punt Avui, com és el seu, tenen evidentment la llibertat per desenvolupar-se en la llengua que estimin oportuna, així com tenir la línia editorial o contractar els articulistes que els agradi. I amb això, com no podria ser d'una altra manera, nosaltres mostrem un respecte total i absolut. Respecte a les subvencions, crec que podríem tenir un debat ampli sobre la conveniència o no de finançar des de les administracions públiques els mitjans de comunicació. Podríem dir que un mitjà de comunicació que és només viable a través del finançament i la subvenció pública podria ser poc crític, dic de manera suau, amb el govern del qual rep la subvenció, i podríem també decantar-nos i dir, escolta, les subvencions són necessàries per preservar el dret de la informació dels ciutadans. Però com no és objecte d'aquesta compareixença, doncs no entraré ni aprofundiré més en aquesta qüestió. Però sí que crec que l'impacte que tenen les subvencions sempre tendeixen a beneficiar a Catalunya a una determinada línia ideològica i de pensament. I això per què succeeix? No entraré en números perquè millor del que ho ha fet vostè és totalment impossible, però les subvencions que s'atorguen als mitjans de comunicació a Catalunya obvien la realitat lingüística de la societat catalana. I és que a Catalunya es parla tant català com castellà, i de fet el castellà és la llengua majoritària de la població a Catalunya. I el que no té cap mena de sentit ni respon a la realitat social de Catalunya és que només es subvencionin els mitjans de comunicació que tenen alguna de les seves edicions en català. I això és una anomalia, perquè si acordem o establim com a adequat que des de les administracions públiques és convenient finançar de manera directa els mitjans de comunicació, s'ha de fer amb tots. Parlin la llengua que parlin, escriguin la llengua que escriguin o tinguin la línia ideològica que vulguin. Per no parlar de la publicitat institucional, que és una manera encoberta de premiar i de regar els mitjans de comunicació afins, que pel que he entès que vostè referia a les mateixes com a subvencions discrecionals, el qual em sembla gravíssim, perquè estem establint que a Catalunya, amb els diners de tots els ciutadans, es financia els partits afins als governs.
I per això és que comparteixo totalment la seva última reflexió, i és que les subvencions han de ser transparents, vigilades i sota uns criteris de condicions iguals per tothom. Però a mi em sembla que una reflexió així, com la que ha fet vostè, hauria de fer avergonyir els partits que han governat a la Generalitat de Catalunya els últims anys, el PSC, Esquerra Republicana i Junts, que s'han dedicat a donar subvencions directes a mitjans de comunicació sota criteris que no són gens transparents. I, per tant, simplement, i acabo amb la pregunta que li he promès a l'inici, i és si creu vostè que el sistema de subvencions de la Generalitat de Catalunya, el que s'atorga als mitjans de comunicació, garanteix la pluralitat i l'oferta de mitjans de comunicació que necessitem tots els ciutadans, pensem el que pensem de Catalunya. Moltes gràcies. A continuació té la paraula del grup parlamentari Vox a Catalunya el senyor Manuel Jesús Acosta Elías. Bé, moltes gràcies, senyora presidenta. Senyor Vall, moltes gràcies per la seva exposició. Bien, yo pensaba, iluso de mí, que el famoso refrán, aquel de que la esperanza es lo único que se pierde, sería referido solamente a la esperanza, pero no, veo que también se puede aplicar en el caso de otras cuestiones y en el caso de la buena educación también, como he podido dar constancia en la anterior intervención, en donde la persona no se ha querido dirigir a mí. Bien, en cualquier caso, sobre el tema que estamos hablando ahora, tengo que decirle, también con todo respeto hacia su persona, que en los últimos 4 años Hermes Comunicacions, que es el grupo propietario de El Punt Avui, ha recibido 2.564.215 euros solo en subvenciones de la Generalitat de Cataluña, y esto se puede corroborar haciendo una consulta, que tampoco es muy exhaustiva, en el RAISC, en el registro del RAISC. Y todo esto sin contar las campañas de publicidad institucional y otras formas de financiación indirecta que a veces son complejas de detectar, como usted mismo atestigua. Si me permite, eso sí, una objeción, yo creo que no puede hablar de periodismo un representante de un diario con un mecenas tan poderoso, en este caso el Govern de la Generalitat. Bueno, poder puede, evidentemente, faltaría más, pero creo que no debería hacerlo en justicia. Porque no importa si lo que publican interesa o no, porque allá cada uno con su medio privado de comunicación. En este caso, lo que sí que importa es también si genera beneficios o no. Parece que lo único que importa es que el Punt Avui cumple una función política clave, que es fabricar tutelares a medida del separatismo. Y le quiero decir esto, que lo que usted ha dicho en conclusión de su exposición, cuando ha comentado que volem, no? Que no hi hagi cap mitjà de comunicació privada, com dient, home, el que garanteix la pluralitat, el que garanteix la llibertat i l'equitat és el mitjà privat. Això té tota la raó, però la pregunta hauria de ser una altra. És a dir, té pluralitat, té llibertat, té equitat aquell mitjà que depèn absolutament per la seva subsistència d'una administració, en aquest cas del Govern de la Generalitat, perquè, i vostè ho sap, i tothom que ha tingut alguna relació amb els mitjans de comunicació, qui s'atreveix a mossegar la mà de l'amo que dona de menjar? Bé, doncs, en este sentido, yo vuelvo a reiterar lo que he dicho anteriormente. Nosotros, desde Vox, creemos en la subvención cero a medios de comunicación, en investigar a fondo la financiación encubierta con publicidad institucional. Queremos exigir responsabilidades políticas para quienes han convertido la prensa en un chiringuito ideológico y poner fin al adoctrinamiento pagado con dinero público. Porque si el Punt Avui, en este caso, porque hablamos de su medio, tiene lectores, tiene que vivir de ellos. Y si no, pues tendrá, lamentablemente, para sus intereses, tendrá que cerrar como cualquier otro negocio que no es rentable. Lo que no va a seguir ocurriendo es que los catalanes paguen la propaganda, y en este caso una propaganda concretamente, o un discurso, una línea editorial separatista, quieran o no quieran. Acabo con el dinero que recibe el Punt Avui,
de alguna manera, bueno, no es solo una subvención, es una transferencia de riqueza forzada desde el ciudadano corriente hacia el separatismo mediático. Un trabajador en Cataluña paga IRPF, IVA, impuestos especiales, tasas y otras consideraciones y no recibe ninguna ayuda por parte de la Administración. Ese dinero no se usa para mejorar su calidad de vida, sino para financiar un periódico que quizá ni siquiera ha leído en su vida. Esto más bien parece un impuesto revolucionario disfrazado de subvención. Le he hablado con total crudeza, pero siempre respetando a su persona. Lo digo porque antes ha habido alguna alusión a que sí, que desde su persona se podía hablar con total crudeza y que lo iba a hacer, y de hecho más o menos lo ha hecho, pero cuando uno dice lo que piensa, con todo respeto del mundo, parece que es entonces censurado. Gracias. A continuació té la paraula la senyora Susana Segovia Sánchez del grup parlamentari dels Comuns. Gràcies, presidenta. Gràcies també al senyor Vall per l'explicació i les dades que ens ha facilitat. Jo seré breu en la intervenció perquè crec que moltes qüestions ja l'he preguntat i perquè efectivament crec que bona part del contingut de la seva compareixença en realitat és un tema que té més a veure amb les polítiques que es fan des del Departament de la Presidència i per tant a la Comissió d'Afers Interiors. Jo tenia potser pel títol de la compareixença, jo no ho he entès bé, però i pel fet que fos la Comissió Política Lingüística, no sé si era la intenció del grup que va demanar la compareixença, que era parlar més específicament de la situació dels mitjans de comunicació en català en un moment d'emergència del català i que estem treballant el Pacte Nacional per la Llengua, pel català, i que estem amb un focus molt important posat des del Parlament en la situació d'emergència del català i en les polítiques que hem de fer per revertir aquest retrocés en l'ús social. I llavors, com que realment en la seva intervenció no n'ha parlat gaire d'això, sinó que ha parlat sobretot de la distribució i del finançament cap als mitjans de comunicació en general, sí que m'agradaria, si pot ser la rèplica, si li dona temps, que ens pogués parlar una miqueta de quines polítiques creu que s'haurien de fer per promoure l'ús del català en els mitjans de comunicació i si, per exemple, algunes de les línies de finançament que hi ha des de la Generalitat de Catalunya haurien d'anar enfocades cap a aquesta línia. I després, i també més concret, crec que una de les coses que ha caracteritzat la història, sobretot el Punt, després del Punt Avui, és la seva capacitat de tenir també, de territorialitzar la comunicació, de donar suport a nodos de comunicació locals. Jo recordo la meva època que treballava de periodista a Badalona, doncs el Punt de Badalona no va fer una edició del Punt a Badalona que cobria tot el que era el Barcelonès Nord. En aquell moment va ser una aportació molt important per l'ecosistema de mitjans de comunicació locals. Llavors, preguntar-li d'alguna manera també com creu vostè que s'ha de donar, des de les polítiques públiques, s'ha de potenciar la creació i l'existència d'aquests mitjans de comunicació local en català, que a més tenen justament la virtut de ser bastant menys sospitosos d'apostar per les fake news i els clickbaits i més aviat de política i d'informació local, aterrada, informada i veraç. Gràcies. Bé, a continuació té la paraula la candidatura d'Unitat Popular Defensem la Terra amb la diputada Maria Pilar Castillejo. Gràcies, moltes gràcies al senyor Joan Vallclara per totes les xifres que ens ha mostrat. És cert que com que estem a la Comissió de Política Lingüística no estem acostumats, o sigui, no és un tema que tractem des de la nostra comissió, per tant no teníem, jo com a mínim no tenia tota aquesta informació sobre la quantitat de subvencions que es donaven des d'aquí i és interessant haver-la, que l'hagi pogut compartir. És evident que hi ha una crisi amb el diari en paper, és evident. Crec que en general es continua valorant l'existència de la premsa, com a societat continuem valorant aquesta existència, però sembla que no estem disposats a pagar el preu que això costa. Jo recordo quan les primeres capçaleres importants de diaris anglesos van anunciar que deixaven de publicar-se en paper i que passaven directament al món digital. Jo espero que no ens trobem en aquesta situació aquí, sinó que fem
que fem una adaptació que ens acabi de funcionar, perquè és cert que ens hem d'adaptar a aquest món que ha canviat, que és molt diferent, però que un món de notícies en català només en el món digital doncs crec que ens acosta un món encara més fràgil i més voluble, no? Perquè la voluntat llavors la voluntat no serà la dels lectors, no serà de l'estat espanyol que controli què és, sinó que a més la voluntat dependrà d'uns algoritmes controlats des de vés a saber quin país o quin espai, i serà aquesta la informació que ens arribarà. Per tant, jo crec que és important que pensem quin és el futur que tenim al davant respecte al dret a la informació. Aquesta llei de què hem parlat del dret a la informació a l'anterior ponència crec que s'evidencia encara més quan veiem aquestes xifres i aquesta fragilitat del món en el paper. També de l'anàlisi d'aquestes xifres, i ja li dic que és una mica en viu perquè no les coneixia abans, sí que hi ha una cosa que em sembla paradoxal, no? Si hi ha algunes capçaleres, com és el cas del Punt Avui, per exemple, que no presenta uns números tant en vermell com la resta, sinó que representa superàvits abans d'impostos com en altres moments, com pot ser que d'altres estiguin rebent quantitats ingents de subvencions sense tenir això en compte? Llavors, amb quins criteris s'està fent? Ja ho ha explicat vostè, que s'hauria de fer al contrari de com s'està fent, perquè llavors si estem subvencionant qui més pèrdues té, em sembla un malbaratament de diner públic molt gran, i per tant crec que sí que clarament s'haurien de canviar molt els criteris. Crec que com que el temps se li ha anat molt per sobre, espero que aprofiti la segona part de la intervenció per explicar bé aquesta part dels criteris. Evidentment que ha de ser molta més transparència de l'actual, amb dades obertes, que siguin dades verificades, i que crec que també és important controlar quina és la quantitat de paper que s'imprimeix sabent després que no es vendrà. Em refereixo a no imprimim més enllà d'allò que ja sabem que no, si va en funció del paper imprès la subvenció que va. Jo agrairé molt que ens aclareixi aquests termes. Sí que és veritat que no formen part de la nostra comissió, però ja que ho he explicat, doncs que sortim aquí amb les idees una mica més clares. Moltes gràcies. Molt bé, doncs a continuació el compareixent té 10 minuts. Ai, perdó. Perdó, m'ho saltava amb l'últim grup, el grup parlamentari dels socialistes, amb la diputada Rocío García Pérez, també per un temps de 5 minuts. Gràcies, presidenta. Bé, jo també m'afegeixo als agraïments al senyor Vall. La veritat és que m'ha fet recordar la seva exposició, que m'ha semblat molt interessant, a una classe de ciències de la informació. Com jo i algunes altres hi hem passat per la Universitat Autònoma de Barcelona en aquella etapa en què només existia una universitat i m'ha semblat una classe magistral. Li dic sincerament, i sobretot aquesta feinada que ha fet, de buidar unes dades que sovint no ens arriben o no amb aquesta claretat. Per aquest motiu, en primer lloc, li vull agrair la seva transparència, el seu exercici de transparència. És veritat que som en una comissió que jo esperava una altra exposició per part seva. Som la Comissió de Política Lingüística i el grup proposant pensava que apuntaria més cap aquí. De totes maneres, és molt rellevant que veiem aquests números, també per trencar molts mites, molts, i per saber on som i què volem defensar. Perquè si volem defensar la informació veraç, contrastada, també posant en valor la informació local i comarcal, com s'ha dit, i aquesta gran escola de periodistes que han estat aquests mitjans, el Punt Avui especialment, i els dos anteriors a la seva unificació també, doncs hem de saber on som i què volem com a administracions públiques, i en aquest cas com a Parlament, comissió parlamentària, què volem dels nostres mitjans, els privats, però que donen un servei públic. És que, clar, aquest mite d'anem contra els mitjans privats, no sé d'on surt, o sí que ho sé i crec que és bastant erroni. Hi ha responsabilitat dels mitjans privats a la informació? Evidentment.
No només perquè tinguin fons públics, que també, i especialment, perquè hi és vocació dels mitjans donar aquest servei públic i aquesta formació també a professionals en la informació. Per això crec que s'han dit moltes coses. M'agradaria que ara, si pogués entrar una mica més en quin és el paper que han de tenir aquests mitjans, aquests diaris, aquesta premsa en català. Justament intentar recuperar aquestes dades que sabem que tenim, que no són satisfactòries també entre el públic o els lectors més joves o la població més jove, perquè recentment també hem pogut veure en la passada comissió el conseller Vila presentar-nos l'enquesta d'usos lingüístics i, curiosament, i ara ho mirava, ja ni apareix la premsa. La premsa també se l'hauria de fer mirar, això, com realment ja no aposten ni per apropar-se a aquesta població més jove. I una de les preguntes que li voldria fer és què es planteja també el sector de la premsa en català per arribar a aquesta població que s'està allunyant i que no compra diaris, com ens deia, però que no s'informa i sovint no sap que no s'està informant veraçment del que li arriba, i si hauríem de mirar d'arribar de nou a les universitats amb una altra mirada, parlo de les universitats de periodisme catalanes, i també quin paper podria tenir la premsa en català, el seu mitjà en concret, que tot i que vostè ha volgut fer una radiografia general, jo crec que és molt valuosa fer-la amb aquesta mirada àmplia, també amb el món educatiu. Recentment crec que el Departament d'Educació i Formació Professional se planteja també formar als estudiants això, en analitzar el món de la informació i saber què és veraç i què és mentida i què és veraç, com se'ns deia abans, justament perquè el món que se'ns presenti no ens enganyi o certes manipulacions i utilitzacions polítiques no transparents portin a la població a camins que són bastant perillosos per la democràcia, que jo crec aquí on som. Els mitjans de comunicació i la premsa escrita, en català i en castellà, van estar en la base de la construcció de la democràcia d'Espanya i de Catalunya. I crec que per aquesta democràcia hem de lluitar tots i totes. Moltes gràcies. Doncs ara sí, és el seu torn per 10 minuts. Provarem. Sí, allà teniu el comptador, veu? I com que no, sí, ara el veig. Abans no m'hi havia ni fixat. Com que no me'n sortiré igualment, hagi d'acabar, acabarem, i el que hagin dit és el que deixo. Deixi'm començar agraint-los, perquè era una cosa que em preocupava, per això al començament m'he picat una mica més enllà amb les meves dades biogràfiques, perquè em preocupava, vaig comentar a la diputada, esclar, jo no soc lingüista, no soc filòleg, no podia aportar res en aquest terreny. Però és que hi ha una cosa que també en contesta el que han plantejat alguns diputats, és claríssim, és el que he intentat fer i veig que més o menys se m'ha agraït, és que el gran problema que tenim és que potser no en quedarà de premsa, ni en paper ni digital. Perquè, esclar, si es perden diners, si es perden diners és que algú els hi posa. Jo no he volgut entrar en qui els hi posa, com i què en treu. Però aquesta és la situació i per això he volgut centrar-ho en dades i en algunes que si puc, doncs ara els hi colaré per aquí mig per d'això. On anem? Miri, la premsa, entesa com a premsa en paper, i mal m'està el dir-ho, perquè desapareixerà. No sé si li queden 5 anys, 10, 15 o 20. Jo fa molts anys que dic que el Punt Avui serà a l'últim, i que per tant, doncs, això em tranquil·litza. Però la premsa en paper desapareixerà. El que no desapareixerà serà el periodisme. I els diaris que hem estat en paper ens reconvertirem en el món digital i fent un periodisme diferent, perquè han canviat tantes coses que el mateix periodisme que fèiem no serveix per res. Com s'ha de finançar això?
això s'ha de finançar i aquí, per exemple, discrepem amb l'amic Partal, ell ho finança de manera voluntària per la gent que jo d'això, i jo quan me'n vull riure d'ell dic, mira, en Partal passa la vacina i aquest no és sistema, diguéssim, no? Però, bueno, són coses que tenim nosaltres, jo crec que s'ha de pagar. La informació s'ha de pagar. I llavors això soluciona bastantes coses perquè tu pagues allà on vols i si aquell a qui pagues, quan tu vas a un restaurant i no et serveixen bé un dia, doncs poder hi tornes un segon si has estat molts anys anant-hi. I un tercer, i si és el germà del teu cunyat, doncs un quart, però no iràs tota la vida i per tant deixes. La informació s'haurà de pagar. Ara, amb els camins que hem fet en direcció contrària, doncs no sé com es podrà fer. Nosaltres intentem això, nosaltres intentem fer una transició des del paper i des dels guanys. Algú m'ha preguntat com? Doncs miri, amb gestió. Per això he explicat d'on te venia. Amb gestió. No puc fer-ho de cap més manera, perquè a casa, per més que remeni calaixos, no hi trobo res, i al banc tampoc. Per tant, si això ho fes tothom, el senyor Partal també ho fa. Mirin els resultats també del senyor Partal. Fent altres coses. No hem marxat del català, cap dels dos. Hem fet una sèrie de coses. Ell fa un esforç afegit, que és provar de fer-ho per països catalans, que ja és en fi, vull dir, no, jo aquí no hi he arribat perquè no me'n sortiria. Bé, això és ideològic? Sí, clar, això és ideològic, sí, però és que hi ha res més ideològic que els diaris, des del dia 1 que van néixer. Des del primer diari, aquell d'Avisos i Notícies, no sé si aquí era el Brusi el que deia, no? Hi ha res més ideològic, per més que algú ens vulgui explicar el contrari. M'ha preguntat també, va dir que s'esperava una altra cosa, però m'ha preguntat cap on anirem. Ja he dit que la premsa en paper desapareixerà, però no ens enganyem, no desapareix només la premsa en paper, desapareix la televisió, tal com l'hem coneguda fins avui. Si vostès tenen a casa seva gent amb edat, doncs, adolescent o menor, o fins i tot una mica més grans, si mai diuen tu demà a tal hora quedem que fan tal cosa. Per què hem de quedar a tal hora perquè fan tal cosa? No entenen res. Per tant, la televisió generalista com l'hem coneguda desapareixerà. I una cosa és com a entreteniment, l'altra és com a informació, que és del que parlem, com a periodisme, i fins i tot la ràdio. La ràdio que es pensava que ells viurien una època dorada, doncs això se'ls de moment els aguanta molt el tema del cotxe, però el tema del podcast també els hi serà, i és igual, és el mateix. Per tant, estem en una transició a un model absolutament nou que té un gran problema, i per això m'hi he centrat, que és el diner. Com se'n viu de tot això? Per tant, he contestat també una mica a la diputada de la CUP com es fan els superàvits. Miri, fent els números com vostè els fa a casa seva. Clar, és que tothom, una empresa es porta ingressos i despeses, i si no pots gastar allò que no tens, no ho gastes, i els expliques i no hi ha més. Hi ha gent que això no ho fa i que es refia d'altres coses, com hem vist en els resultats. Quan el tema del paper, és veritat, va haver-hi uns anys que es llançava molt de paper en va, tots recorden, però no el llançava tothom, Tots recorden les piles d'alguns diaris, com La Vanguardia i El Periódico, a les universitats, per exemple. No, piles i piles i piles. Bé, això era perquè en aquell moment es resistien a pensar que això s'acabava i amb això, com que la publicitat va en funció no de la OJD, diuen ells, sinó de l'EGM, l'EGM no és res més que una enquesta, doncs, bueno, hi havia més, però tot això, quan no s'ha pogut aguantar, doncs no s'ha aguantat. Si vostès miren els números d'aquests dos diaris de fa 4 dies, encara regalaven 25.000 exemplars cada un cada dia, que quan anaves, jo els últims que havia vist eren al McDonald's, que tenien un sistema de posar-los molt divertit, es posaven allà ben posats, amb una d'això, i estaven impol·luts a primera hora del dematí i a última hora del vespre també. És a dir, no havia, ningú agafava, hi havia 15 o 20 exemplars de cada, ningú n'agafava ni un. Tot això s'ha acabat, per què? Perquè hi ha això, i ara s'està intentant, i jo crec que el que estan intentant els mitjans és negociar amb el poder públic. I, per tant, per veure com hi van els diners. I per això em sembla rellevant haver-los portat aquí la sèrie de dades que els he portat. Però sobre aquest tema del diner públic i de com hi van,
i en concret, poder per mi me deixo alguna contesta. Sí, molt important aquesta de la territorialització que reclamàveu des dels comuns. Mireu, són coses del model, la territorialització avui en dia és impossible. Una de les coses que ha passat, si jo us fes aquí el quadre de caps de gabinet, caps de premsa, responsables de comunicació, és a dir, gent al servei de la comunicació, en les institucions i empreses de territoris, ja no parlo jo entenc que el Parlament ha de tenir que el no sé què, no, d'institucions molt petites, estaríem parlant de molts més de 884 persones. Molts més. Dedicats, encara que això és una discussió que també tenim amb el col·legi, dedicats a que la informació no arribi o que arribi la informació que ells volen. Competir contra això, aquests 884, aquests 1.000 periodistes del món d'això privada, dels quals 200 o 300 no són periodistes, són altres funcions, és impossible. És a dir, és allò, les batalles aquelles del temps dels grecs en guanyaven alguna, però la majoria els perses els van liquidar totes. I aquesta seria la situació. Ara, el tema que és molt interessant és aquest tema que han tret els diputats del PP i el diputat de Vox. I les contestes són diferents. Vostè ha dit que hablava, no sé com traduir crudeza, bueno, és igual, hablava con crudeza, ja que vostè m'ha deixat un temps de català, jo li deixo un temps de castellà. Hablava con crudeza, no. Vostè parla mentides. O per ignorància, o per ignorància, si vol jo després li dic on tu pot anar-ho a buscar, o per ignorància o per ganes de mentir. Perquè, clar, que vostè em digui que nosaltres hem rebut, en no sé quant temps ha dit, 2.645.000 i que a partir d'aquí infereixi no sé què, clar, si som el que hem rebut menys. Si hi ha diaris que en aquest temps han rebut 10, 12, 15 i 20 milions d'euros. I mirant les condicions objectives d'aquells diaris estan molt per sota, ja que parlem de publicitat, del que els hauria de tocar. I en el cas del Partit Popular, que ho fa diferent i diu, escolti'm, així, sí, tot això que me diu és veritat. Ha estat una vergonya com s'ha repartit el diner institucional a Catalunya des del dia que hi va començar-hi a haver diner institucional pels mitjans fins avui, en diferents etapes de tot tipus. Jo els explicaria totes perquè fa 25 anys que estic aquí, per tant, escolti'm, he vist directors generals i secretaris de comunicació a manta. Però clar, això és aquí, però el govern de l'estat espanyol, per tant, això és aquí, i com vostè molt bé ha dit, és Convergència i Unió, i és Esquerra Republicana, i és el PSC, és en diferents moments històrics que hi ha hagut el govern. Vostès no hi han sigut mai el govern aquí, però vostès han sigut el govern d'un munt de comunitats autònomes, que també m'he mirat, o que avui no tocava. Si volen un altre dia, vinc i els hi porto. Però jo simplement, si m'ho vol creure, en creu, i si no em vol creure, doncs no em faci confiança. És 1000 vegades més vergonyós que el de Catalunya, el de segons quines comunitats autònomes, on els únics que han governat durant molts anys han sigut vostès i el PSOE. Per tant, aquí n'hi ha per tothom. Aquesta, i li diré més, a tota Europa funciona així. A tota Europa funciona així. El diner públic, sapiguent, per això he intentat explicar-los el que els explicava, els mitjans estan així a tota Europa. De fa 30 anys. S'ha vist a venir i s'ha aprofitat perquè és una llaminadura. Per què no està contestant a la diputada a política i lingüística? Perquè política i lingüística algú diria, bueno, que això, a veure, per què serveix això per la llengua? I després podríem tenir, però no, això està sempre en el departament polític, sigui el que sigui, presidència, sigui el que sigui, perquè és una gran llaminadura que vinguin. Vostè ha de pensar que a mi, jo distingeixo els secretaris de comunicació, els directors generals, els consellers, és igual, en cada moment te diuen un o altre segons amb els que he hagut de tractar
al llarg d'aquests anys, per si en la primera trobada em diuen hauràs de venir cada mes a veure'm, fins l'any que ve, vine cada 6 mesos, perquè és el grau de pressió, de control, que et vol posar a sobre. I te li posa. I te li posa. Com vostè pot suposar, doncs... Però bé, el diputat de Vox que ha dit que ningú mossega la mà del que li dona de menjar, doncs està equivocat. Està equivocat. Jo tinc el govern de la Generalitat en aquests moments del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Precisament per això. Per lo contrari del que vostè diu. Per al contrari del que vostè diu. Perquè durant... Miri, per no ser... Veig que ja m'he tornat a passar de temps. Per fer-ne via li donaré només l'última dada, diguéssim, no? Fixi's, vostè ha vist que l'Ara és un diari que ven més o menys el mateix que nosaltres, igual que el periòdico. Estem en una franja, perquè el periòdico havia vengut 200.000 exemplars i molta gent encara es pensa que és el periòdico dels 200.000 exemplars. No, escolti'm, això s'ha acabat. El periòdico ven 13.000 exemplars i perquè Girona el regala amb el diari de Girona, no sé on el regala amb no sé què, i per tant, per què? Per no caure, perquè l'estadística no digui que el segon diari de Catalunya és el Punt Avui. I que a més guanya diners, cosa que a tots els posaria dels nervis, diguéssim, no? I més fent-ho, amb tot el perdó de la paraula, una mica un xitxarel·lo com jo. Dit això, escolti'm, això és el que ha fet, i per això l'he portat als tribunals, millor dit, durant un any he estat reclamant a l'anterior govern que m'atengués perquè me trobava discriminat. Jo no trobo normal que l'any 2022, això són 3 mesos perquè el govern va entrar, el govern aragonès va quedar, el mes d'octubre va començar a administrar això, a l'ara hi van anar-hi 71 planes de publicitat. I el Punt Avui, de publicitat, sí. És que els diners són els que són. És a dir, l'entelèquia de dir allò que ve per subvenció. No, el diner públic és el que hem de mirar i com hi va. Miri, 71, 29, 212, 67, 326, 107, i el que portem d'any, que és un altre govern, 26 a 3. Total, 635 a 206 per un diari que ven un 10% menys que nosaltres. Quan la llei i les sentències que hi ha hagut a totes les comunitats autònomes, la majoria contra de vostès, per això ho he mirat, no perquè... diuen que els diners públics s'han de distribuir en base a la presència social de cada mitjà i totes les sentències entenen que l'única presència social contrastada i clara és l'OJD perquè és una auditoria i no és una enquesta com totes les altres. No sé si em deixo res, però... Per tant, sí que... Això que entenc, jo no entenc... Perdó, sí, i una última cosa, que és aquesta de com algú ha preguntat, ja ho han dit abans, com s'hauria de fer, doncs... Em sembla que ja ho he dit, però és que jo ho trobo molt senzill. És a dir, primer de tot, no simplifiquem, no és generalitat. Algú hauria de fer un esforç per tot el diner públic que va als mitjans i posar-lo en un lloc on ningú no s'hi pogués enllamanir. Jo estic segur que vostès, senyors diputats, això no ho fan, però tots vostès saben que en els seus partits hi ha gent, a tots, que juga amb això i que juga en poder distribuir diner a canvi del que sigui, en els mitjans de comunicació, a canvi de ser més amics o del que sigui. Per tant, un únic canal, tots els diners junts, perquè no pugui passar això que diuen. El senyor diputat de Vox està donant el dato de la subvenció estructural. Si la subvenció estructural és un 20% del diner públic, què me diu? Per tant, i clar, que s'adjudiqui cada dia, que es digui, escolti'm, avui, i tots els canals que ara van sortint diferents. Ara ens reclamen que siguem, tot això que està preparant el govern de l'Estat, que els mitjans haurem de dir què ens donen. Però si vostès ho saben, si ens ho donen vostès, per què jo he de venir a dir-ho? M'explico?
Escolti'm, totes les institucions que donen diners als mitjans facin el favor de posar-los en un lloc i aquell lloc que sigui públic. És ben senzill, és ben senzill. I el tinguin actualitzat. I quan hi entrem veurem que al senyor Partal, amb el que portem d'any, li han arribat 70.000 euros per tots aquests canals, perquè els canals, fixin-se vostès com ara... Sí, ja estic. Els canals ara es diversifiquen. Ja no parlem només de subvencions i publicitat. Ara hi ha events, hi ha premis, hi ha un munt d'històries que generen diner públic, diner públic, diner públic, diner públic. I això el govern de l'Estat i d'algunes comunitats en saben molt més que aquí. Segurament que s'ha centrat molt en la part econòmica, això podria donar per una altra compareixença en alguna altra, fins i tot, comissió, potser més especialitzada en aquest tema. Els sembla que ho deixem aquí? Algú vol fer alguna consideració? No? Doncs agraïm al compareixent i donem per tancada aquesta sessió d'avui.